Eduquem en drogues. He visto consumo de drogas pues en series como Élite, Euforia. La serie de Supergirl. En Stranger Things, que fuman y beben todos. En las españolas también salen un montón de drogas y de alcohol. Si no eduquem en el consum de drogues, la societat ho farà per nosaltres. Sabies que les joves comencen a consumir a partir dels 14 anys? Els adolescents i les adolescents estan en contacte amb les drogues o bé perquè consumeixen o que tenen algú en el seu entorn que les consumeixen. Ho tenen molt accessible. Tenen informació sobre drogues al seu abast, però no la utilitzen o no la busquen directament. Pel·lícules, sèries, xarxes socials o les seues amistats. Els adolescents estan constantment exposats a les drogues. Davant d'això, cal que els donem la informació adequada abans que els arribi per altres bandes. La gente consume drogas. En mi instituto, muchísima. El año pasado había una aquí de mi clase que tenía un año más que yo que fumaba. Fumando sí que he visto. Y alguna vez habré visto a alguien por la calle beber. Pues se juntan en parques a fumar y después pues se van por ahí a beber también. Quan parlem sobre les drogues, ho hem de fer en un llenguatge clar, concís i adequat a l'edat dels joves. D'aquesta manera, propiciem espais segurs i donem recursos on poder acudir per a buscar més informació de manera segura. Que me ha parecido curioso que el vapor tuviera como metales y cosas así. No sé, no pensaba que era como humo de sabores y ya está. Lo de las bebidas energéticas, yo no sabía que tenían tanto azúcar. Als tallers d'impuls sobre alcohol, tabac i cànnabis oferim als i les joves informació i recursos per tal de prevenir futures conductes addictives.